Amic Narcís, recordo encara com si fos ahir aquella reunió a la rectoria. El mes de gener més fred que recordo. Només érem uns quants, però Déu-n'hi-do la màquina que vam engegar. Recordo l'entusiasme d'en Joan acceptant la presidència del centre. M'agradaria que fossis aquí amb mi i poguessis veure el que vas crear. Encara que sé que allà on siguis ets amb nosaltres. A principis del segle XX, la societat d'aleshores era diferent de l'actual. No existia ni l'estrès, ni els recursos tècnics sofisticats destinats a l'esbarjo i a la indústria. Les diversions eren ben senzilles. Passejar a riera amunt i avall, anar al bar a fer-la petar. Però mancava quelcom que tingués força per reunir la gent jove. Mossèn Narcís Ferró, rector de la parròquia en aquell moment, va suggerir a unes persones la creació d'una societat dedicada als joves, amb un caire cultural i recreatiu. Una societat on els joves poguessin llegir i fer representacions teatrals. El projecte va veure la llum el 19 de gener de 1913, amb els càrrecs ja assignats. El següent pas va ser la recerca d'un local on instal·lar-hi la societat. La seu es va ubicar a un immoble situat a la Rambla Jalpí número 9, actualment Francesc Macià. Es va inaugurar oficialment el 9 de febrer de 1913 a les 8 del vespre. La societat ja tenia instal·lacions per fer activitats. Es va crear un grup de teatre, una colla de sardanes i més tard un grup de caramelles. Ara tothom podia anar a veure representacions teatrals i qui ho volgués anar al bar que es va obrir a la planta baixa a prendre unes copes. Recordo com si fos ahir aquells vespres davant un cafè. Sempre sèiem al mateix lloc, amb la nostra taula. Sí, fins i tot ens van posar un mot, los caballeros de la taula redonda. L'entitat va romandre en aquesta adreça 73 anys. Es va reformar la sala d'espectacles i es va instal·lar un projector de cinema. Durant 5 anys, la Junta va estar sopesant la idea de la compra del local fins que el conciliari d'aquell moment va animar la Junta Rectora a adquirir-lo. Era l'any 1953. La segona meitat del segle XX va ser molt important. Amb el poble, el centre va anar creixent. Cada any s'incrementava el nombre de socis. En conseqüència, el local s'anava fent petit. La idea d'engrandir el local planejava a les reunions de junta fent-se ressò dels socis. L'oportunitat estava servida l'any 1986, quan el local de Can Corrioles es va posar en venda. El centre, coneixedor del magnífic local amb suficients espais per a les seccions i activitats, es va mobilitzar per poder-lo comprar. El president, en Josep Roca i la seva junta es van engrescar, conscients que era molt necessari fer aquest pas i alhora difícil per l'esforç econòmic que significava. A més, s'havia de convèncer el bisbat de la importància i conveniència per a la societat. En aquell moment la Junta havíem pràcticament arribat a l'acord de mirar les possibilitats que teníem de fer el canvi de local. A partir d'allà vam posar fil a l'agulla, vaig començar a fer contactes, parlar amb la gent, a veure la gent que n'opinava, sobretot els socis amb més possibilitats que ens poguessin donar un cop de mà per fins allà on podíem arribar, buscant maneres de finançament. El vam convèncer del tot, el senyor bisbe, perquè li vam explicar molt clar. Diu, aneu al bisbat, diu que allà trobareu mossèn Juclar, que era el vicari general, que era el que... Diu, i ja li exposeu el mateix amb ell. Llavors arribem al bisbat i mossèn Juclar ens continua posant les mateixes pegues de sempre, i que no, i en un moment donats, jo ja no perdo més el temps, jo havia d'anar a treballar, és tard, jo me'n tornaré amunt, deixem-ho estar, ja no perdo més el temps, m'aixeco, jo me'n vaig. I en Guillem Roca, jo també, perdem el temps aquí, després de xerrar. I amb aquestes salta Badó Fontbona, diu un moment, perquè diu, havia esmerçat hores ajudant a la canalla a pujar, excursions i tot això. Diu, i ara que necessitem créixer per aglutinar més gent i tot això, li va explicar les vivències del centre, que en Salvador Fontbona s'hi havia passat moltes hores, que en Martí Torrent ara encara hi és com a conserge, però que hi són de tota la vida i així, i que el centre era un sentiment i una aglomeració de gent.
I quan en Salvador va acabar d'explicar-li tot això, a més va sonar el telèfon i es veu que era el senyor bisbe que li trucava i que li deia que havíem estat parlant amb ell. I al final diu, si una assemblea de socis us ho aprova, feu el que vulgueu. Joventut inquieta que creu en una llengua i una cultura pròpia. Vet aquí una història que neix un 1913. Joan, Josep, Baldomer... A poc es comença a teixir una gran família. Andreu, Jaume... Il·lusions on hi tenen cabuda el drama i la comèdia, i somriures i llàgrimes d'actors i actrius, i complicitat d'un públic que omple la sala. Miquel, Salvador, Jordi... Compromís amb una terra que pateix una guerra civil, cants i danses que demostren que la identitat catalana sempre ha estat viva a Arenys de Munt. Antoni, Joaquim... Alegries i desil·lusions, entrebancs i petits somnis fets realitat. Ja som al 1986 i el Centre Mural estrena un nou local. Jaume, Ignasi, Pere... Els dies passen, arriben nous temps, sang nova, nova gent, noves propostes, nous somnis, nous compromisos per a un centre mural que creix. Narcís, Isidre, Ernest... Esforços anònims que al llarg dels anys han fet possible emocionar tot un poble, amb maquillatges, vestuaris, llums, tramoia, anades i vingudes, corredisses, critòries, nervis... Vet aquí la història del Centre Mural, 90 anys d'aplaudiments sincers.